El Parc Natural de Sant Llorenç del Monilobac compleix 50 anys. L'any 1972, a través d'una resolució del Ministeri de l'Habitatge, es va aprovar el primer Pla Especial de Protecció de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac. Sant Llorenç es va convertir així en el primer parc natural de la Diputació de Barcelona i el primer espai natural espanyol en aconseguir aquesta consideració. La celebració d'aquesta efemèride es farà el 23 i 24 de novembre en la desena trobada d'estudiosos de Sant Llorenç del Munt i l'Obac, on és previst fer un acte institucional moderat pel director del Parc Natural, Àngel Miño. La cloenda dels actes es preveu ja el 2023 amb la inauguració d'una exposició permanent al Centre d'Informació del Coll d'Estenalles. En els darrers mesos s'està treballant en una nova ampliació dels límits del Parc Natural, perquè Terrassa, entre d'altres ciutats, ha sol·licitat ampliar el seu perímetre de protecció. L'aniversari es produeix just en un moment on està prohibit l'accés al parc, una mesura de prevenció aprovada per la Generalitat en el marc del Pla Alfa 3 degut a l'alt risc d'incendi. En l'última setmana, l'incendi al pont de Vilomara i Rocafort, que ja està estabilitzat, ha cremat més de 460 hectàrees de l'àmbit del parc.